feel the fear in my enemy's eyes. Listened as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd gone there was never an honest word. But that was when I ruled the world. Hola, Montse! Mira d'on t'estic gravant aquest vídeo. M'ha fet molta il·lu. I bueno, dir-te que me n'alegro molt de que per fi podem celebrar, per dir-ho d'alguna manera, que et jubiles. Per fi. Aprofita-ho. Fes tot el que no has pogut fer, tot el que et vingui de gust, que t'ho mereixes. I bueno, com a anècdota em quedo amb tots els bons moments que hem passat aquí a la biblioteca i tot el que m'has ajudat i m'has ensenyat com a persona. Ho aprecio i t'ho agraeixo molt, de debò que sí, vale? Espero que siguis molt feliç i que ens anem veient aviat, vale? Molts petonets, guapi. Cuida't. Hola, Montse. Fa uns dies em van dir que et jubilaves i quan em van comunicar aquesta notícia em vaig alegrar per tu, òbviament. És una etapa de la vida que tothom es mereix, però en tot cas, a nivell personal em va saber cert greu, perquè quan penso en un espai com la Biblioteca Municipal del nostre municipi de Manlleu, la teva imatge està completament associada a aquest espai que molts estimem amb bogeria, no? Que és la biblioteca, i que hi has format part durant gran part de la teva etapa laboral, i sempre que pensem en la biblioteca pensem en certes persones, i una d'elles indubtablement ets tu. Per tant, et trobarem a faltar els usuaris habituals o que hem estat durant molts anys de la biblioteca, però això sí, et desitgem molta sort i sobretot moltíssima felicitat en aquesta nova etapa que encetes, que esperem que sigui plena d'èxits i sobretot que puguis dedicar allò que més et plagui. Una abraçada, Montse. Hola, Montse. Per fi arribes al final de la teva etapa laboral. La veritat és que et trobaré molt a faltar, perquè quan jo venia allà i et deia jo vull un tipus de lectura així o xàs, tu de seguida mantenies i sempre me'ls has ensopegat. Penso que això diu molt de tu. Et trobaré a faltar perquè no sé d'aquí endavant com anirà. Et desitjo tota la felicitat del món, passa-t'ho molt i molt bé i amb molta salut. Un petó. Montse, moltes gràcies per tota la teva dedicació al llarg de tots aquests anys, que ens has aconsellat a la família i a mi particularment, que saps que m'agraden els llibres nous, que me'ls oferies moltes vegades i que tinguis molt bona jubilació, que ja tens ben merescuda. Hola, Montse. Aquest és un vídeo per despedir-me. Ens trobarem a veure a fora. El que passa que quan entri a la biblioteca trobaré a faltar què necessites avui? Mirant les estanteries, mirant què em podria fer somiar i començar una nova aventura. Doncs res, disfruta molt de la jubilació i endavant, molts ànims. Un petó. Amb el meu viatge literari sempre he estat molt ben acompanyada de tu, Montse. Ha estat un viatge amb un braçalet tot inclòs. La teva paciència, el teu somriure constant, la teva perseverància per poder-me trobar un llibre que tant m'agradés a mi com a la meva mare.
T'estic molt, molt, molt agraïda. Una abraçada. Gràcies, Montse, per transmetre'ns el teu saber, per assessorar-nos en els llibres, per deixar-nos les guies de viatges, per tot, per tant que ens has donat tots aquests anys. Desitjo que tinguis una molt bona jubilació i et puguis dedicar a viatjar, que és tant t'agrada. Una abraçada. Montse, hem seguit sovint els teus consells i les teves indicacions i sempre han estat encertades. Gràcies per això i per totes les pel·lis que hem vist gràcies a tu. Dani. I Carmina. Montse, te deseo una buena jubilación, que para mí ha sido una buena asesora literaria, unas buenas relaciones públicas y una gran persona. Montse, feliç jubilació, va estar superguai treballar amb tu, va estar superguai estar a Manlleu, us trobo molt a faltar, us he trobat molt a faltar i espero que segueixis repartint llibres i cultures allà on vagis, que jo crec que Centelles, no? I espero ser jo la següent en jubilar-me. Encara em queda, però l'esperança és l'últim que es perd. Un petonàs! Montse, ara que s'acaba aquesta etapa professional i comença una nova etapa de la teva vida, recordo els anys que vam coincidir a Vic, tu com a itinerant, jo com a bibliotecària. Recordo aquelles prestatgeries plenes de llibres per catalogar que no s'acabaven mai, i sort en teníem que a tu t'agradava molt i que també en sabies molt de catalogar, perquè si no encara els tindríem per catalogar. Recordo també la paciència que tenies amb tots els usuaris, com et preocupaves perquè trobessin el que havien vingut a buscar a la biblioteca. Has estat i ets una bona professional i et desitjo molta sort en aquesta nova etapa que comences. Hola Montse. Gràcies per portar-nos de viatge amb totes les pel·lícules i llibres que ens has recomanat, sempre amb la teva amabilitat i professionalitat. Et desitgem una bona jubilació i que disfrutis d'aquest moment i que ho puguis dedicar a lo que més t'agrada, com viatjar i conèixer nous llocs i gens especials per tu. A disfrutar d'aquest gran moment. Gràcies per tot. Adiós. Adiós. Hola, Montse. Des del meu entorn més preciat, ja saps que s'obren les paraules. Desitjo que et vagi tot molt bé, aquesta nova etapa que has de començar, tranquil·la, que poder tindràs temps de llegir i tot. Encantada d'haver-te conegut i ens escrivim aviat. Mua. Hola, Montse. Volia dir que va estar un plaer haver coincidit amb tu, jo com a regidora de Cultura, tot i que van ser uns anys de pandèmia una mica estranys. També agrair-te la teva feina a la Biblioteca de Manlleu durant tots aquests anys i, per acabar, desitjar-te molta sort en aquesta nova etapa. Enhorabona, Montse. Que gaudeixis d'aquesta nova etapa i moltes gràcies per ser com ets. Gràcies per totes les teves recomanacions i la paciència que has tingut amb nosaltres. Anant-hi a la biblioteca amb tu hem fet un viatge molt maco amb aquests llibres que ens has recomanat. El parc familiar et trobarà molt a faltar. Vinga. Montse, el que et vull dir t'ho llegiré per no oblidar-me de res. Amb les teves recomanacions de viatjar, ho he fet per molts racons del món, però la que recordo especialment és amb la trena, que m'ha endinsat cap a la Índia, cap a Itàlia i al Canadà. Va ser apassionant. Amb tu he conegut altres autors i per això et vull donar les gràcies, però sobretot per la teva bona predisposició a cercar llibres, la teva paciència i simpatia, i especialment per ser tan propera i acollidora. Et desitjo que et vagi molt bé aquesta nova etapa i encara que sigui a través dels llibres, no deixis mai de viatjar. Sempre ens podem trobar pel camí. Gràcies de veritat. Bueno, Montse, et trobaré a faltar. Tantes coses que m'has triat sempre ha sigut agradable i carinyosa. Passa un bon dia i tot el que et vingui que sigui bo. Adéu. Hola, bon dia, Montse. Bon dia. Hola, bon dia.
Montse, des de l'Oficina de Català et volem desitjar que tinguis una molt bona jubilació. Que gaudeixis molt d'aquesta etapa. I que es compleixin tots els teus desitjos. Que vagi bé, fins aviat. Fins aviat. Si passes per la biblioteca, puja a saludar-nos. Això, exacte. Sí. Si no, ja vindrem nosaltres a Centelles. Adéu. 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 Gràcies, Montse, pels teus consells. Si trobaves algun llibre d'aquests llocs estranys que tu deies, pensaves en mi. Sempre has tingut en compte els lectors. Et desitjo un començament de nova etapa i que et vagi molt bé tot. Gràcies. Des que vaig arribar a Manlleu fa 2 anys, la Montse m'ha ajudat molt a trobar llibres de José Luis San Pedro per a la meva tesi doctoral. Li vull donar les gràcies des del cor per la seva disponibilitat, la seva amabilitat i per fer de la biblioteca un lloc molt acollidor. Et desitjo una jubilació plena de felicitat i tranquil·litat. Tu mereixes molt. Montse, que tinguis una bona jubilació, que te la mereixes. Hola Montse, què tal? Mira, m'afegeixo a aquesta iniciativa que ja vas fer un vídeo de comiat per la teva jubilació. I res, agrair-te la feina que has estat fent tots aquests anys a la biblioteca, que jo vaig conèixer com a usuari, la gran paciència que tenies amb nosaltres i aquest genuí interès per les nostres necessitats. Unes coses que ara valoro molt més després d'haver estat treballant un any amb vosaltres. D'acord? Que disfrutis molt d'aquesta nova etapa. Vinga, una abraçada. Hola Montse, els llibres d'aquesta biblioteca et trobaran a faltar, però les persones a qui tan bé has servit t'enyorarem. A partir d'ara, moltes felicitats, perquè cada matí podràs escriure les pàgines del teu futur. Felicitats. Deseo que te vaya bien. Gracias por, ¿cómo se llama? Respetarme mucho y gracias por todo. Hola Montse, primer de tot et vull donar-te les gràcies per totes les teves gestions, de com m'has cuidat, de com m'has tractat, de que només ha faltat que jo et demanés un llibre perquè tu l'aconseguissis i bueno, que ets molt, molt bona bibliotecària, que era la il·lusió de la meva vida, ser bibliotecària, i si a la propera vida puc ser bibliotecària m'agradaria ser com tu. Val? Et trobaré molt a faltar, molt, no cal que t'ho digui gaire més, però crec que ha arribat el moment de que visquis la vida, de que siguis molt feliç i que tinguis molta salut. Moltes gràcies, Montse. Estic content que t'hagi anat bé el treball durant els anys que has estat aquí a la biblioteca i que ara la nova vida que portaràs siguis molt feliç i que estiguis bé per sempre. Sí. Molt bé, Montserrat, gràcies per la companyia que hem tingut de part teva. Hola, Montse. Bueno, nosaltres sabem que quan venim a la biblioteca doncs, et trobem a tu, doncs, sempre amable, saps més o menys doncs, el que ens agrada i ens aconselles una mica doncs, els llibres que ens poden agradar i bueno, això va molt bé, et trobarem a faltar, Bueno, ara també et toquen a tu, doncs, amb la jubilació, doncs, a disfrutar una mica i poder fer tot el que, doncs, per la feina no has pogut fer, que ara també toca. Bueno, que tinguis una bona jubilació, molta sort i a disfrutar-la. Estimada Montse, com dic jo, la vida és un viatge ple de viatges i d'experiències i tu amb la jubilació n'inicies un, en el qual potser podràs fer coses que mai se t'havia imaginat. En l'acte d'avui et vull agrair tots els viatges que m'has regalat, amb tants llibres que m'has recomanat i de manera especial quan em guardaves, em reservaves, m'avisaves que havien arribat llibres sobre Grècia perquè, com tantes vegades t'havia dit i tu ja saps, el meu amor per la Grècia antiga i també per la societat grega actual. En aquest acte també et vull agrair les moltes estones tan plaers de converses sobre llibres i també sobre la vida. Estimada Montse, bon viatge i espero que ens seguim veient. Un petó molt gran i sigues molt feliç. Adeu! Hola Montse, pues res, que m'han dit que aviat et jubiles i et volia desitjar que et vagi molt, molt bé en aquesta nova etapa,
que gaudeixis molt del teu temps lliure i que t'ho passis superbé. I sobretot agrair-te el temps que vaig passar amb vosaltres, que va ser curt però molt intens, al mig Marmí, i que us portaré sempre al meu cor. Res, que et cuidis molt i que et vagi tot molt bé. Fins sempre. Un petó molt gran. Adéu, bonica. Adéu. Manel Guitart. Montse, era l'any 88 que vas començar a venir aquí a Manlleu a la biblioteca i jo anava a la cooperativa de Centelles i sempre fèiem brometes respecte als nostres destins. I com a bibliotecària t'agraeixo que hagis estat una excel·lent companya i que m'hagis orientat molt i molt bé en el tema que jo t'he demanat respecte als llibres. Doncs, Montse, ara que estaràs jubilada, et desitjo que puguis viatjar molt i molt i molt, igual que ho faig jo, i t'agraeixo la teva actitud com a bibliotecària i que et vagi molt bé, Montse. Agraït. Te deseo lo millor perquè has sigut una bona persona i m'has tratat sempre molt bé. Per buscar llibres i per tot el que ja falta. Eres molt simpàtica i molt agradable. Hola, Montse, et volem desitjar una feliç jubilació. Esperem que gaudeixis molt d'aquesta nova etapa. I ara reposar i molta lectura. Que vagi molt bé. Enhorabona. Adéu. Montse, que tinguis molta sort i felicitat en la teva nova etapa. Hola, Montse. M'he entrat que et jubiles. Et desitjo molta felicitat perquè ens has deixat molt bons records. O sigui que pensarem en tu, encara que sigui temps, doncs et desitgem que tinguis molta felicitat i que siguis molt feliç. I moltes gràcies per les ajudes que ens has fet, perquè a vegades amb un llibre ens has ajudat i així ho hem pogut veure, l'hem pogut sentir. Moltes gràcies. Gràcies, Montse Ribé. Ens has tractat sempre molt bé. Ets una persona especial, amable i cordial. Ens has atès en tot i et portarem dins del cor. Ara arriba la jubilació. Disfruta-la amb gran il·lusió. Distreu-te, viatja i sigues ben feliç, com quan jo viatjo amb les revistes d'aquí. A la biblioteca deixes un bon record. Ara la llibertat que t'espera ho suplirà tot. Salut i una abraçada maca. T'ho desitgem, l'Eva, la Laia, l'Ona i la Marta. Hola, Montse. Durant bastants anys ens vam anar creuant a la carretera, sense saber-ho, tu cap a Manlleu i jo cap a Centelles. Jo ja fa uns quants dies que he deixat de fer-ho i ara toca a tu. Espero que a partir d'ara mateix gaudeixis dels itineraris que realment et vinguin de gust. Segur que coincidim en algun lloc. Moltes gràcies per tot. A reveure. Hola, Montse. Des d'aquí, des de la Roca dels Tres Bisbes, la pedra dels Tres Bisbes que es diu a 1.900 metres, dir-te que ha estat un plaer treballar amb tu com una bona companya que has set i que et desitjo que tinguis una bona jubilació i que gaudeixis molt del temps aquest que ara començaràs. Vale? Sempre tindràs una amiga aquí a Manlleu. Bueno, avui sóc molt amunt. Adéu, maca. Un petó. Bueno, espero que et vagi bé la jubilació. Igual et trobem a faltar, perquè has pensat en nosaltres. Sempre que t'hem demanat un llibre ens l'has aconseguit. I sempre has pensat que un de nou ens agradaria. I, bueno, res més, que et vagi molt bé la jubilació. Montse, ara, amb motiu de la teva jubilació, vull donar-te les gràcies pel teu saber fer, per ser acollidora, amable i disposada sempre a proporcionar-me aquells llibres o d'altres documents del meu interès, especialment els de viatges i de camins de Sant Jaume o dins de Santiago, on hem compartit il·lusions, projectes i entusiasme. Gaudeix del teu temps amb alegria
i vivint el que t'agrada cada dia. Una abraçada. Gràcies, Montse, per tot aquest temps que ens has dedicat. Sempre buscant els llibres que ens poguessin agradar. Et trobarem a faltar molt. Que tinguis una bona jubilació i que tot et vagi molt bé. Gràcies per tot. Gràcies, Montse, per tots aquests anys que ens has aconsellat i m'has ajudat també a trobar llibres per gaudir d'una bona lectura. Et trobarem molt a faltar. Ara et desitgem que tinguis una bona jubilació i que per molts anys en puguis gaudir. Et trobarem molt a faltar i t'ho mereixes molt. Hola, Montserrat. Et volia donar les gràcies de tot el temps que ens vas dedicar a la meva filla i a mi quan anàvem les dues i la meva filla era petita. I moltes gràcies per tots els llibres que m'has dedicat de novel·la negra, sobretot. I desitjo que et vagi molt bé a la nova etapa que comences. Una abraçada ben forta. Hola, Montse, què tal? Bueno, res, primer de tot que estic molt contenta d'haver pogut conèixer-te i arribar a veure com es treballa amb tu. Em vaig sentir superacollida a Manlleu i va ser gràcies a totes i gràcies a tu també. Espero que aquesta nova etapa que comença de la jubilació que siguis superfeliç, que gaudeixis molt de tots els moments que vindran ara i res, que ens veiem aviat. Un petó. Hola, Montse, també jo aquesta salutació. Espero que en aquesta nova etapa que començaràs d'aquí no res, tot et vagi molt bé i que disfrutis molt. Ha sigut un gran plaer poder treballar amb tu tots aquests anys i també conèixer. Montse, encara ens en recordem quan veníem a la biblioteca, quan fèiem buf i cou, que veníem amb tota la colla, amb en Ferran, en Jordi, amb Bassi, i veníem a fer gresca aquí a la biblioteca i ens ho passàvem tan bé que de fet per això vaig triar després de fer biblioteconomia i vaig acabar sent bibliotecària. Ara que et jubiles et volem desitjar que tot et vagi molt bé, aquesta nova etapa, i que tinguis molta sort, molta salut, amb molta lectura i fins aviat. Moltes felicitats i bona jubilació. Com que ja sé que ara ja has arribat al moment tan esperat de la jubilació, volia desitjar molta sort i que vagis molt bé i que em puguis disfrutar força, que ja saps que jo viatjo molt i m'agradaria que tu també ho fessis, tant com poguessis, d'acord? Molt bé, i mira, ara estic mirant tot això i d'aquests no en tinc cap. De totes maneres, espero que la teva substituta ens ho faci com tu, perquè si no estem ben perdudes. Vale, rei? Vinga, que tinguis molta sort i que ens puguem veure algun dia quan vinguis cap aquí. Vale? Hola, Montse, molt agraïda per tot el que has fet per mi, buscant-me llibres, i et desitjo que tinguis una bona vida. Un petó ben fort i una abraçada. Hola, Montse. Et volem donar les gràcies per la teva bona disposició que sempre ens has donat. I t'enviem una foto des de Cabrera perquè comencis a gaudir de la teva jubilació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Hola, Montse. M'he enterat que ens abandones, que comences una nova etapa en la teva vida personal. Doncs bé, agrair-te totes les teves atencions durant aquests anys i en especial la teva ajuda, la teva col·laboració en la búsqueda de llibres impossibles com els que m'interessaven del cèlebre Pau Casals. Desitjar-te que et vagi molt bé en la teva jubilació i res, una abraçada. Hola, Montse, dues felicitacions. Una, com a regidor. Moltes gràcies per el servei que has fet a la ciutat des de la biblioteca tots aquests anys. I l'altra, tan sincera o més, com a lector. Moltes vegades t'he agraït que em trobessis aquells llibres que buscava i que no els trobava. Moltes gràcies i molta sort, Montse. Un petó. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la teva amabilitat, per aconsellar tan bé els llibres, per tractar-nos tan bé. Fins i tot algun dia per anar a buscar aquells llibres que dormen, els que estan cansats, a dalt, en el pis de dalt. Ara aquest proper viatge et desitjo molta sort i molta felicitat. Moltes, moltes gràcies.
Olé, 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 vaig treballar amb la Montse Ribé. Sí, Montse, va ser 9 anys d'una època laboral, l'època laboral més feliç de la meva vida. L'amistat amb tu durarà sempre. Un petó, Montse, una abraçada. Hola, Montse. Hola. Et volem donar les gràcies per cada llibre que ens has posat a les mans i per cada història que ens has fet descobrir i per encertar-la una vegada rere l'altra, com si sabessis exactament què necessitàvem llegir. Montse, et trobarem molt a faltar. Les teves recomanacions i el teu somriure. Gràcies per tot. Bon viatge amb aquesta nova etapa. Ara comença el bo. Tu passaràs pipa, ja ho veuràs. Gràcies, Montse. Gràcies per tot. Que et vagi molt bé. Adéu. Hola, Montse. Volia donar les gràcies per la teva feina com a bibliotecària i t'he escrit un petit poema que diu així: arribes al final d'un camí i n'encetaràs d'altres nous. La vida és com un ram de flors que canvia de colors cada dia. Una persona bona té una flor bona que es multiplica com un llarg aplaudiment. Segueix sent la persona humil i discreta que he conegut i que la vida et regali molts dies per ser feliç en l'etapa que ara començaràs. Hola, Montse. Moltes felicitats, moltes gràcies per la teva feina, per tot el treball, per tot el teu compromís que has tingut fins ara i espero que aquesta nova etapa et vagi molt bé. Vale? Un petó molt gran. Hola, Montse. Volíem aprofitar i donar-te les gràcies per la teva entrega, passió a la teva feina i per tenir tanta santa paciència. Gràcies per tot. Fins sempre. Avui és hora de dir adéu a la Montse. Per mi has estat una gran persona que ha sabut escoltar i acompanyar, sempre esforçant-te per aconseguir allò que et demanàvem. Has tingut la sort de fer una feina que t'ha agradat i que has portat a terme amb esforç i dedicació. Montse, ara cal girar pàgina i pensar en la nova etapa que comences. Desitjo que siguis molt feliç i que la salut t'acompanyi. Benvinguda al Club dels Jubilats. Una força abraçada, Victòria. Montse, ja ha arribat el dia. Tots plegats et volem desitjar que tinguis una boníssima jubilació. Tots tenim mil anècdotes teves aquí a la biblioteca. No sé, Joan, vols començar per alguna? Bé, jo a casa trobaré a faltar la branca del pi de cada any de la festa del pi, que sempre porta molt bona sort. I què, Cristina? Què diries? Bueno, jo fa poc que ens coneixem, però he pres de tu moltíssimes coses i entre elles el tracte i el servei que dones als usuaris. Sara, què? Jo trobaré molt a faltar anar amb tu a la llibreria Contijoc i passejar i mirar i il·lusionar-nos i venir molt carregades amb el carro ple de llibres i de novetats. Pep. Bé, Montse, jo soc en Correcaminos Pep i voldria que abans de marxar ens deixessis l'esprai del silenci, que tan bé ha anat, vull dir que en tinguem de reserva. Ha estat un plaer haver-te conegut, de veritat. Gràcies. Bé, Montse, gràcies per tot. Ets una boníssima bibliotecària, ho continuaràs sent encara que estiguis jubilada, però sobretot el que ets és una molt bona persona i ens has deixat amb tots 1000 records que segur que conservarem per molts i molts anys. Que tinguis una bona jubilació i ja saps on som, vull dir que si vols venir a ajudar-nos a fer coses, ja saps que aquí de feina en tenim per parar un tren. Vinga, un petó. Trobarem a faltar, Montse. Una abraçada. Que vagi molt bé.